Amb el tradicional castell de focs des de la fortalesa del castell de Sant Ferran, les fires i festes de la Santa Creu posen el punt i final. Després de dues setmanes intenses i plenes d'activitats, s'acaba la festa grossa. A diferència de l'any passat, el mal temps no ha estat el protagonista i no les ha deslluït. Bona nit, és dilluns 9 de maig. Les fires i festes posen el punt i final coincidint amb el primer cap de setmana de la campanya electoral. Tot i això, avui també presentem aquests altres temes. Comencem. Els partits polítics figuerencs engeguen la seva maquinària i comencen a fer arribar les primeres propostes. Aquest primer cap de setmana ha estat marcat per diferents actes polítics que han servit per conèixer els seus projectes i apropar-se a la gent del carrer. El Centre d'Estudis de l'INIANS lidera una tasca ingent per recopilar tota la informació entorn a l'obra de Salvador Dalí, documentar-la i explicar-ne els detalls més minuciosos en el que anomena catàleg raonat. El Centre d'Estudis de l'INIANS tindrà enllestit el 2015 el catàleg sobre l'obra completa de l'artista. Avui s'ha presentat la tercera part i ja es pot consultar de forma gratuïta via online. La tercera de la família de los Flores omple de seguidors el Teatre Jardí de Figueres i amb les entrades exaurides dies enrere. Tot i que venia per presentar el seu darrer disc Rasca Trisqui, també va oferir cançons ja mítiques de la seva trajectòria, entre elles No dudaria d'Antonio Flores. Figueres torna a la normalitat després de 15 dies de festa. Les fires i festes de Santa Creu han omplert la ciutat amb prop de 80 activitats diferents durant aquestes dues setmanes. L'embarraca d'aquest any ha estat un èxit per on hi han passat prop de 20.000 persones. Aquest any, quasi tots els actes s'han pogut celebrar amb bon temps. Amb aquest castell de focs, les fires i festes de Santa Creu arriben al seu final. Després de dues setmanes intenses i farcides d'activitat, s'acaba la festa grossa de Figueres. A diferència de l'any passat, la climatologia no ha estat la protagonista de les activitats, ja que la majoria dels dies ha fet bon temps. Un dels dies amb més afluència de gent pels carrers de la ciutat ha estat l'1 de maig. Les nombroses fires organitzades per aquest dia han fet que fossin molts els que hagin visitat la ciutat on han trobat alguna activitat del seu gust. Les fires han estat en bona part les protagonistes d'aquesta festa, però també els actes més tradicionals com el reconeixement a la gent gran o bé el dia de la plantada d'arbres. La Marraquet és una altra part fonamental de les fires i festes de Santa Creu i aquest any ha estat gestionat íntegrament per les entitats juvenils de la ciutat. Una de les actuacions més destacades ha estat precisament l'última, la de Muchachito Bombo Inferno, que ha fet les delícies de tots els que s'han acostat fins al recinte firal durant el darrer cap de setmana de fires. En total, a les nits de fires al voltant de les barraques hi han passat unes 20.000 persones amb ganes de passar-s'ho d'allò més bé. Ja s'ha obert el període d'inscripcions per apuntar-se als diferents casals d'estiu que s'organitzen a la capital de l'Alt Empordà. Aquest any, com a novetat, s'ha incrementat el nombre de places que s'ofereixen per tal de que s'hi puguin inscriure més persones. En total, aquest estiu hi haurà el doble de llocs als casals que l'any passat. Les activitats són de lleure i d'esport en els diferents equipaments de la ciutat. Més coses. Amb la campanya encetada, els partits polítics figuerencs engeguen la seva maquinària i comencen a fer arribar les primeres propostes. Aquest primer cap de setmana ha estat marcat per diferents actes polítics que han servit per donar a conèixer els projectes i apropar-se a la gent del carrer. Convergència i Unió ja ha iniciat la campanya de les municipals a Figueres. L'equip del fins ara alcalde de Santi Vila ha explicat que pel proper mandat el seu objectiu serà aixecar l'economia de la ciutat. Per fer-ho, l'equip convergent proposa un canvi en l'administració per tal de fer-la més àgil i austera. Des d'Esquerra Republicana, l'alcaldable pel grup, Francesc Canet, proposa que la Fundació Gala Salvador Dalí tingui un protagonisme municipal. Segons el republicà, cal que l'entitat dalinyana tingui un paper ben definit. Esquerra ha començat la campanya amb un sopar a la plaça Catalunya. El PSC també llança les seves pròpies propostes pel seu projecte de ciutat. Els socialistes, liderats per Pere Casillas, s'oposen a la privatització de l'empresa de serveis municipals Fisersa. Pel Partit dels Socialistes, una privatització del servei de l'aigua repercutiria en les butxaques dels figuerencs. Envoltant-se de militants, la candidata del Partit Popular, Maria Àngels Olmedo, ha iniciat la campanya anunciant que Figueres necessita un govern de seny. Segons Olmedo, el seu grup farà propostes clares i properes al ciutadà. El candidat d'Iniciativa per Catalunya Verds a la ciutat de Figueres, Xavi Montfort, ha començat aquest període preelectoral anunciant que està disposat a entrar al govern amb qui estigui disposat a treballar realment per Figueres. Les polítiques mediambientals i les d'habitatge digne són els puntals del Partit Ecosocialista.
Pel que fa als nous partits, la CUP, amb Joan Font al capdavant, ha presentat al seu programa una proposta de ruta cultural que aniria de la plaça de les Patates fins a la plaça de Sant Pere. Solidaritat Catalana, amb Núria Bartolí, també s'agafa a la cultura com a eix per reactivar l'economia de la ciutat. I amb aquest repàs arribem a la mitja part de les notícies d'avui. Fem una petita pausa, però tot seguit tornem amb una repassada als resultats esportius i a les notícies culturals. Fins ara. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Spar, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. La Unió Esportiva perd 2-0 contra el Premià de Dalt. Amb aquest resultat, els blancs i blaus s'enfronten a la segona derrota consecutiva que els deixa a la segona posició. Per tant, el club figuerenc, tot i tenir l'ascens assegurat encara, haurà de lluitar molt si vol proclamar-se campió de la categoria. El Ripollet és qui lidera la classificació, però els figuerencs els segueixen de ben a prop, ja que continuen empatats a punts. I en bàsquet, els resultats no són els millors, ja que la De Paz també va perdre contra el Castellà. En un partit ple de nerviosisme, els homes d'Oriol Revert van caure per 55-59. Aquest resultat fa que els figuerencs hagin de disputar les eliminatòries per la permanència. Tot i haver començat bé l'encontre i arribar al final del primer parcial amb un resultat molt igualat, el partit es va complicar pels locals. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. La Fundació Gala Salvador Dalí publica el tercer tram del catàleg raonat d'obres de Dalí via online i d'accés gratuït. El catàleg suposa una recopilació de dades que ajuden a identificar les obres i situar-les en el seu moment històric. Per aquest tram s'han estudiat 136 obres i algunes d'elles ja no existeixen però han quedat constància mitjançant les fotografies de l'època. La Fundació Gala Salvador Dalí publica la tercera part del catàleg de les obres de l'artista figuerenc. Aquest tram comprèn 136 obres datades dels anys 40 i 50. Ara, de moment, el catàleg sencer consta de 605 obres estudiades pertanyents a més de 100 col·leccions diferents, datades des del 1910 fins al 1951.
Amb la catalogació de les peces i l'estudi d'aquestes es pot accedir a un examen exhaustiu i fins i tot es coneix la seva ubicació. També s'han recol·lectat fotografies del moment de peces de l'artista que van quedar destruïdes com ara amb un incendi. Són una sèrie de 7 pintures que Dalí va fer pel productor Billy Rose, per la, bueno, que també feia una producció teatral, i li va demanar un encàrrec expressament a Dalí que fes 7 pintures relacionades amb les 7 arts animades, en anglès The Seven Lively Arts. Una imatge curiosa que tenim en aquest cas, i que és d'un clipping d'època, d'un retall de premsa, és Alfred Hitchcock, que està posant davant d'una de les pintures, i que curiosament potser seria una de les poques imatges que tenim per veure el tamany i com eren aquestes pintures, perquè avui en dia només tenim fotografies, i això és degut que hi va haver un incendi, i amb aquest incendi totes les pintures es varen cremar. En aquest tercer tram del catàleg també es poden veure diferents dibuixos que es van fer servir per il·lustrar les portades d'algunes revistes de renom, com ara la revista de moda Vogue o la coneguda Life, entre d'altres. I després aquí, que hi ha una mica diferent d'altres trams, doncs la mateixa trajectòria de Dalí. Obres relacionades amb ballet, amb teatre, amb òpera, obres que va utilitzar després per presentar perfums, mitges o corbates, i retrats, sobretot retrats, i una revista americana fins i tot deia: ser retratat per Dalí atorga estatus. Per això gent de l'alta societat americana va voler ser retratat per Dalí. Tot i això, encara queden les dues darreres etapes per incorporar, del 52 al 64 i del 65 fins al 83, l'últim any de producció de l'artista. Es preveu que el quart tram es presenti d'aquí 3 anys. Des de la Fundació Gala Salvador Dalí consideren que l'últim serà més ràpid de catalogar, perquè la majoria de les obres es troben o bé a la Fundació o bé a Madrid. Totes les obres catalogades es poden consultar en català, castellà i anglès al web de la Fundació Dalí, www.salvador-dalí.org. Es calcula que cada any consulten el catàleg prop de 400.000 persones. Ple de gom a gom al Teatre Jardí de Figueres es va omplir en complet amb l'actuació de Rosario Flores de gairebé una hora i mitja de concert. Presentava el seu darrer treball, Rasca Trisqui, tot i que també va interpretar alguns dels temes coneguts de la seva trajectòria, com també alguna cançó del seu germà. Ja abans del dissabte se sabia que l'actuació per veure Rosario tenia les entrades exaurides, i així va ser com el Teatre Jardí de Figueres va omplir tots els seus seients de seguidors d'aquesta reconeguda cantant. Tot i que Rosario venia a Figueres per presentar el seu darrer disc, Rasca Trisqui, també va oferir cançons ja mítiques de la seva trajectòria, com Queremos Marcha, i fins i tot la cançó del seu germà Antonio Flores, No dudaria. Centenars de persones es van aixecar al final de l'actuació per ballar els darrers temes de la nit. Els ritmes de flamenc i rumba catalana van omplir de sons les dimensions del teatre municipal, deixant un bon gust de boca a tots els assistents. Doncs avui a l'entrevista hem convidat a Carles Danés, que és un dels fundadors de l'Associació de Fumadors de Figueres. Hola, molt bona nit. Hola, bona nit. És una associació de fumadors. És una mica estrany, perquè arrel de la llei antitabac que s'intenta convèncer que la gent que fumi pugui deixar de fumar o que no fumin en establiments públics i tal, vostè, bueno, han creat una associació que precisament es permet fumar. Ens pot explicar una miqueta com va sorgir aquesta idea? Sí, la idea va sorgir dintre la prohibició, que ens ha semblat absurd, i un grup d'amics van decidir buscar un local acondicional per poder fumar. Va demanar els pertinents permisos a l'Ajuntament, al Departament de Sanitat, al Departament de la Generalitat, i finalment el van aconseguir. I fa exactament uns 15 dies que tinc molts permisos i estem funcionant. Es pot dir, doncs, que és un local totalment legal. I tant, sí. I dins es permet fumar, no és només una associació, sinó que també es permet fumar. Exactament. Quanta gent hi ha, més o menys, que s'ha interessat per l'associació? Bueno, pensa que s'ha fa pocs dies, hi ha uns 17 socis de moment, hi ha molta gent que es vol apuntar com a soci, però
com que no es pot fer publicitat, que hem fet el bici, llavors és la publicitat és boca a boca. Un soci diu amb un altre i l'altre a l'altre. I de mica en mica muntarem. I des d'aquesta associació què es fa? Bueno, es pot llegir, es pot mirar el futbol, es pot jugar a cartes, es pot jugar als dardos, hi ha un pati gran que es pot fer una barbacoa entre els socis si els hi ve de gust, hi ha un petit bar, es poden fer el cafè, és un grup de, com un bar normal, però no és un bar de fumadors, és un club privat que dintre hi ha un petit bar al servei dels socis. I les activitats són normals a qualsevol club, jugar a cartes, el dòmino, el que es vulgui. La gent no ho veu una mica contradictori, que just hagi passat lo de la llei del tabac i vostès obrin una associació d'aquest tipus? Bueno, possiblement sí, la gent ho troba una mica estrany, però molta gent em diu enhorabona, ben fet, perquè la llei és una mica injusta. Trebem, els socis creiem que la llei que l'han fet és una mica injusta. I a partir d'aquí doncs, van crear aquesta idea i l'han tirat endavant. El fet de que sempre s'ha assimilat l'ús del tabac, el fum, i això a diferents malalties que fins i tot poden causar la mort, com ho veuen vostès? Bueno, jo no sé si realment s'ha demostrat que el tabac ho mata, perquè jo crec que mata més gent als cotxes i no els prohibeixen circular, i mata més gent a la feina que caigui a un de les obres i tampoc prohibeix la feina. Llavors, per mi el prohibir fumar va ser una jugada política per distreure el personal del que passava a Espanya. Llavors, alguns que ho han acceptat, nosaltres no ho hem acceptat i hem creat el nostre propi club i continuem fumant. I des d'aquest punt de vista, com veieu la llei en si? La llei és una mica absurda, ja ho he dit, perquè si parlem de que és un país lliure, hi ha unes llibertats, però ens limiten aquestes llibertats, llavors no ho veig massa clar. No sé si des de l'associació de fumadors també podeu dotar d'eines per la gent que estigui interessada a deixar sí, de fumar? Sí, està previst, hi hem parlat amb una psicòloga, que quan hi hagi més socis, un cop a la setmana, oferirem a la gent que vulgui deixar de fumar una explicació, això s'ho muntarà ella, tindrà un televisor per passar imatges, les que m'han passat a mi com vull deixar de fumar, de pulmons, totes aquestes coses, sí, es farà per si algú vol deixar de fumar. Però tinc una cosa, dels socis que tenim en aquests moments, un 20% fuma i un 80% no són fumadors, i són socis. I com és això? Perquè s'hi senten bé. O sigui, hi ha gent que no és fumador activa, però ells són fumadors passius. I els agrada sentir l'olor del tabac. Ahir precisament vam fer una mica de ball dintre, el dissabte vam fer la inauguració, i vaig donar compte que la gran majoria no fumava. I jo molt pocs que fumessin. Però la gent inclús s'hi sent bé dintre del... Perquè tota la vida han estat al costat de fumadors, i encara no fumin, no els molesta aquell gust. És el que jo estic experimentant. No sé si el per què, però jo sé que un 20% del club són fumadors i un 80% no són fumadors. Almenys passius, sí, actius. Passius sí, actius no. Comentava abans que feia pocs dies, no?, que tenien tot muntat, bueno, per dir-ho d'alguna manera. De fet, la inauguració la vam fer aquest dissabte passat, però que està obert fa uns 15 dies. O sigui, no podem parlar de estadístiques ni d'història, simplement és una cosa del moment. Es coneix que a nivell de Catalunya hi ha alguna associació semblant? O Figueres, bueno, em sembla que és a Lleida, que hi ha fa 5 anys a muntar el Club La Pipa, un club de fumadors, però que a mi em consti no n'hi ha cap més a tot Catalunya. I la gent que estigui interessada a formar part d'aquesta associació, com ho hauria de fer? Bueno, com que no podem fer publicitat, perquè sigui incidència del tabaco, és boca a boca. Hi ha una pàgina web que s'ha de penjar, que és... www.fumem.b, no s'ha pagat encara, i el nostre Facebook és Fumem Espai B. I el correu electrònic és fumadorsfigueres.hotmail.es. Llavors la persona que estigui interessada que es posi en contacte amb vostès i ja explicarien tot això. Molt bé, doncs Carles Danés, moltes gràcies per explicar-nos una mica el per què va sorgir aquesta iniciativa. Moltes gràcies. Gràcies a tu. I nosaltres continuem, però deixem uns 5 minutets per fer un repàs dels titulars més destacats de la jornada. Amb el tradicional castell de focs, des de la fortalesa del castell de Sant Ferran, les fires i festes de Santa Creu posen el punt i final. Després de dues setmanes intenses i plenes d'activitats, s'acaba la festa grossa. A diferència de l'any passat, el mal temps no ha estat el protagonista i no ha deslluït les fires. Els partits polítics figuerencs engeguen la seva maquinària i comencen a fer arribar les primeres propostes. Aquest primer cap de setmana ha estat marcat per diferents actes polítics que han servit per conèixer els seus projectes
i apropar-se a la gent del carrer. El Centre d'Estudis Dalinians lidera una tasca ingent per recopilar tota la informació entorn a l'obra de Salvador Dalí, documentar-la i explicar-ne els detalls més minuciosos en el que anomena catàleg raonat. El Centre d'Estudis Dalinians tindrà enllestit el 2015 el catàleg sobre l'obra completa de l'artista. Avui s'ha presentat la tercera part i ja es pot consultar de forma gratuïta via online. La tercera de la família de los Flores omple de seguidors el Teatre Jardí de Figueres i amb les entrades exaurides dies enrere. Tot i que venia per presentar el seu darrer disc Rascatrisqui, també va oferir cançons ja mítiques de la seva trajectòria, entre elles No duraria d'Antonio Flores. I avui ens acomiadem amb el castell de focs de les Fires i Festes de la Santa Creu, que van marcar el seu punt i final. Nosaltres ens acomiadem ja fins demà. Molt bona nit. Què tal? Molt bona nit. Després d'un cap de setmana dominat per la inestabilitat, hem començat aquesta nova setmana amb un temps tranquil, amb un temps plàcid i amb ambient assolellat arreu de Catalunya. Això ha permès que les temperatures diurnes hagin estat fins i tot més altes que les que vam tenir ahir. I, per exemple, s'ha arribat a màximes de fins a 27 graus, en el cas, per exemple, de Balaguer, de Lleida o de Girona. Fins als 26 graus a Manresa, 24 a Tortosa. Prop de la costa hi ha hagut bancs de boira al llarg d'aquest matí i això ha permès que, per exemple, Tarragona es quedessin amb 21 graus de temperatura màxima, 20 a Mataró, 22 a Barcelona. Per tant, són les temperatures més fresquetes arran de mar i força més càlides, com més cap a l'interior de Catalunya. Una situació que més o menys ha de continuar els propers dies, fins i tot de cara demà també a la costa pujant les temperatures, perquè demà ja no esperem bancs de boira costaners i això ajudarà que també a la franja litoral les temperatures siguin una miqueta més altes. De fet, si mirem les imatges del Meteosat, veurem com la situació està molt tranquil·la. Això que veuen aquí és la pertorbació que ens ha passat al llarg d'aquest cap de setmana, ja completament allunyada, i per tant temps molt tranquil i plàcid, amb algun nuvolet que ha aparegut cap a la zona del Pirineu aquest migdia, primeres hores de la tarda, però sense més conseqüències. De fet, fins a mitjans de setmana no esperem que hi hagi precipitacions, les típiques nuvolades amb ruixats cap a l'àrea del Pirineu. Per tant, situació, com poden veure, ben tranquil·la. Això sí, amb aquests bancs de boira, que no es veuen a través de les imatges infrarroges del Meteosat, però que han afectat diferents punts del litoral, tant de Barcelona com també de l'àrea de Tarragona, persistien fins a les primeres hores de la tarda. La situació és anticiclònica, temps estable, per tant, i com que no hi ha gaire fred a l'alçada, tot plegat farà que demà tornem a tenir, com avui, un dia molt tranquil i majoritàriament assolellat. És possible que es pugui formar algun nuvolet d'evolució, sobretot cap al Pirineu Central, que durant la tarda podria fins i tot deixar algun petit ruixadet cap a l'àrea de la Vall d'Aran. Però la resta no esperem precipitacions. Temperatures en general semblants a les d'avui, però ja ho hem dit, a prop de la costa sobretot seran una miqueta més elevades. Els vents fluixos de mar cap a terra o de gregal, la situació marítima molt, molt tranquil·la. Mar entre plana, arrissada, petites àrees de major a les primeres hores de la tarda i poca cosa més a destacar. Ambient assolellat, per tant, a les comarques de Barcelona, en aquest cas temperatures que pujaran principalment cap a les comarques de la meitat est, i en conjunt aquests vents del sector nord-est, amb una situació marítima, com dèiem, molt tranquil·la, que també trobarem a l'àrea de la Costa Brava, amb predomini del sol, les comarques gironines, i això sí, alguns nuvolets que poden aparèixer cap a la zona del Pirineu, però com ha passat avui, no esperem que arribin a deixar precipitacions. Pel que fa a l'àrea de Lleida, aquí també alguns nuvolets, en aquest cas una mica més desenvolupat, ja ho hem dit, cap a la Vall d'Aran, nord del Pallars Sobirà i de l'Alta Ribagorça,
sense escarregar un ruixadet de forma aïllada i poc important. Més sol com és cap al centre i al sud de les comarques de Lleida. I a l'àrea de Tarragona també el sol ha de ser el protagonista al llarg de tota la jornada, més fluixos de mar cap a terra i la situació marítima molt i molt tranquil·la, amb unes temperatures que seran una miqueta més altes en relació a les d'avui. L'abans de pronòstic pels pròxims dies, dimecres més o menys la mateixa situació, les temperatures poden pujar una miqueta més, dijous 3 quarts del mateix amb temperatures una miqueta més altes, alguna màxima ja fregant els 30 graus en zones de l'interior i del centre de les comarques catalanes, i divendres doncs, les temperatures no han de variar gaire, l'ambient continuarà càlid, amb un temps que tampoc ha de variar significativament. En general, domini del sol, amb núvols que augmentaran cap a ponent al llarg de la tarda. Per tant, una setmana que es presenta bastant tranquil·la, tot i que de cara al cap de setmana sembla que la situació vulgui començar-se a complicar una miqueta. Tot això ho anirem desgranant al llarg dels pròxims dies. Que tinguin una molt bona nit i fins demà. Com vius la informació? Nosaltres la vivim en proximitat. Diari de Girona, Girona i Comarques, la nostra prioritat. La sang és per al cos humà com l'aigua, és imprescindible per a la vida. Igual que els rierols i els rius porten l'aigua a tot arreu perquè visquin els animals i les persones, les venes i artèries porten la sang que proveeix els nutrients i l'oxigen perquè visquin les cèl·lules. La sang és tan important per al cos humà com l'aigua ho és per a la vida al planeta. La sang, el riu de la vida. La sang circula pel nostre cos a través de les artèries, les venes i els capilars, que formen com un sistema de rius, rierols i afluents que arriben a tots els racons del cos, recorrent-lo des dels pulmons fins a les cèl·lules i des d'aquestes fins als pulmons. La sang es composa de líquid i d'elements semisòlids com cèl·lules i derivats de cèl·lules, com l'aigua dels rius, que també transporta sediments en suspensió. Les persones adultes tenen uns 5 litres de sang, dels quals entre el 54 i el 60% constitueixen la part líquida. És el plasma sanguini, un líquid salat de color translúcid groguenc que conté els altres elements en suspensió i està format per un 91% d'aigua, un 8% de proteïnes, sals minerals i altres elements. L'altre 40-46% de la sang la composen els glòbuls blancs o leucocits, els glòbuls vermells o hematies i les plaquetes. Els glòbuls vermells es formen en la medul·la òssia i constitueixen entre el 38 i el 44% de la sang. Són corpuscles en forma de disc formats en un 90% per hemoglobina, que és la proteïna que transporta l'oxigen a les cèl·lules. En la seva membrana hi ha els antígens que estableixen els grups sanguinis. Els glòbuls blancs, que cèl·lules de la sang, a través d'aquesta arriben a tots els teixits i duen a terme les funcions de destruir els agents infecciosos com bactèries, virus i fongs i destruir les cèl·lules infectades. També segreguen unes substàncies protectores, els anticossos. Són els sentinelles del cos humà i la seva quantitat varia segons l'estat de salut. Les plaquetes són corpuscles de forma ovalada que intervenen en el procés de coagulació de la sang, anant allà on hi ha ferides per taponar i tancar els vasos sanguinis. La sang es classifica a partir dels antígens dels glòbuls vermells i dels anticossos davant aquests antígens. És el sistema AB0 i té 4 grups, l'A, el B, l'AB i el 0. Es combina amb un segon sistema, l'RH, també basat en antígens, que té dos grups, el positiu i el negatiu. Al combinar els dos sistemes, tenim un total de 8 grups sanguinis. Els antígens són substàncies que, al detectar-les, el sistema immunològic es defensa generant anticossos. Les reaccions immunològiques de vegades poden tenir conseqüències greus. Així, els grups sanguinis serveixen per establir les compatibilitats en les transfusions i evitar aquestes conseqüències. La sang no es pot fabricar sintèticament, només el cos humà pot generar-la.
L'única manera de poder tenir la sang que necessitem les persones és gràcies a les donacions. Donar sang consisteix en l'extracció de 450 mil·lilitres de sang, que són menys d'una dècima part de la sang d'un adult. La recuperació és molt ràpida. Al cap de 4 o 5 hores ja s'ha restablert tot el volum sanguini i al cap de 2 mesos el nivell de glòbuls vermells s'ha recuperat. Només calen de 7 a 10 minuts per donar sang. És important no anar-hi en dejú i és millor si s'han begut més líquids de l'habitual. Abans de la donació es respon un qüestionari mèdic per tal d'assegurar que no hi hagi riscos pel donant ni pel receptor. Després un metge el valora i si el resultat és adequat fa un reconeixement. Per donar sang s'ha de ser major de 18 anys, pesar com a mínim 50 quilos i estar en bon estat de salut. Les dones poden donar sang 3 cops l'any i els homes 4. La donació de sang no debilita ni té efectes negatius en la salut de les persones que són donants regulars al llarg dels anys. La regularitat en la donació de sang és molt important perquè els derivats de la sang caduquen i s'han de renovar constantment. L'Organització Mundial de la Salut estableix una proporció òptima entre 43 i 45 donacions per cada 1.000 habitants l'any. Si fem números, veurem que en una regió amb 7.400.000 habitants es necessitarien unes 333.000 donacions l'any, és a dir, 912 donacions diàries. Amb la sang s'elaboren 4 tipus de derivats: els concentrats de maties, els concentrats de plaquetes, el plasma i els hemoderivats, que són medicaments elaborats a partir del plasma. La conservació dels derivats varia segons els seus components. Els concentrats de maties es conserven fins a 42 dies a 4 graus centígrads. El plasma es conserva fins a 3 anys a menys 30 graus centígrads i les plaquetes es poden conservar només 5 dies a 22 graus centígrads en agitació constant. Milions de persones a tot el món necessiten els derivats de la sang per poder curar o alleujar malalties o per sotmetre's a intervencions quirúrgiques. Els receptors de les donacions són molts. Amb els concentrats de maties s'ajuda a persones que pateixen anèmia aguda o crònica. Són imprescindibles per les intervencions quirúrgiques i per atendre els ferits d'accidents greus. Els concentrats de plaquetes es fan servir principalment per prevenir hemorràgies. Amb el plasma s'elaboren proteïnes purificades com els factors de coagulació 8 i 9 que són indispensables per les persones amb hemofília i les immunoglobulines que són necessàries per a les persones amb deficiència del sistema immunològic. Sense les donacions de sang, moltes persones tindrien greus problemes de salut i moltes d'altres senzillament moririen. Donar sang és una responsabilitat cívica de tota una comunitat. Catalunya té consciència d'aquesta realitat i també per això Barcelona és la capital mundial dels donants de sang durant l'any 2010. De la mateixa manera que la vida al planeta es sustenta gràcies a l'aigua, la vida dels éssers humans es sustenta gràcies al sang. Per això donar sang és donar vida. Donant sang pots establir un vincle amb el riu de la vida. Descobreix cada dia els secrets de la cuina amb la selecció de les millors receptes elaborades pels nostres cuiners amb el seu toc personal. Tots a la cuina ens ofereix un seguit de receptes on els cuiners ens apropen diàriament a una alimentació sana, variada i divertida. En Carles Gallardo ens cuina plats per al dia a dia a l'abast de tothom.
amb receptes fàcils, ràpides i saludables. Tots a la cuina, de dilluns a divendres a les 9 del vespre, a Canal Nord Figueres. El món és ple de coses bones. Estiguis on estiguis, triïs el que triïs, visquis on visquis, t'agradi el que t'agradi, tens moltes oportunitats al teu voltant. Només has de saber on mirar. Benvinguts al Torn Rodó Figueres, del programa esportiu de Canal Nord, on el que fem, com ja saben, cada dilluns és fer el repàs del que ha estat el cap de setmana. Els deixem al sumari. Comencem el programa d'avui parlant de resultats no massa positius pels equips de l'Alt Empordà. El club tenis taula tramuntana estarà a la superdivisió si hi ha renúncies i si es troben els patrocinadors. Aleix Morillas ens explica la seva experiència per compaginar el tir amb arc amb els seus estudis universitaris. Les fires i festes de Santa Creu omplen d'esport amb tornejos especials la ciutat de Figueres. Doncs bé, com ja anunciàvem, el que farem és el repàs dels resultats del passat cap de setmana i el que farem primer de tot és presentar i donar la benvinguda a la Mercè. Hola, Magda. Comencem amb els resultats de futbol, si et sembla? Sí, comencem amb la primera catalana perquè no hi ha hagut massa sort. El Peralada ha empatat amb el Vic, s'emporta un punt en un bon partit, en un partit ben jugat, però no ha aconseguit endur-se els 3 punts. El Peralada es troba en una zona tranquil·la, es troba a 7è amb 49 punts. De moment doncs, suma aquest punt i es queda doncs, a la 7a posició. Passem ara doncs, a la regional preferent, la Unió Esportiva Figueres. No va poder superar el Premià amb el rival amb qui va disputar el passat aquest de setmana, tot i així es va perdre per 2-0, però continua amb aquesta lluita amb el Ripollet per la primera posició de la classificació. Tots dos són amb 67 punts, tot i que el Ripollet encara és primer i la Unió Esportiva segon. Bé, així continuarà aquesta lluita entre el primer i el segon i a veure què passa en les jornades que queden. Passem a primera regional, on el millor resultat l'ha obtingut la Jonquera amb el Vilamalla. El Vilamalla ha caigut derrotat per la Jonquera 1-2. Bé, aquest resultat és força important pel que fa a la taula classificatòria, ja que de moment, si les coses quedessin així, la Jonquera tanca just els equips que pujarien a segona catalana. Per tant, molt bon resultat per part de la Jonquera. Pel que fa a l'escala, l'altre equip, l'empordanès de la categoria, va empatar també amb el Sant Hilari, 1-1. Llavors es queda quart, es manté quart i també és dels equips que puja a segona catalana. I seguim amb la segona regional, l'agrupació esportiva Roses, que tot i ser ja campió i nou equip de segona catalana, no s'atura, ja que va acabar guanyant per 5-0 el seu rival aquest passat cap de setmana, el Viladamat, el marcador més ampli d'aquesta jornada. Per altra part, l'Esplai també va tenir un resultat avoltat per 4-2 a qui va guanyar el Begur. Bé, Magda, si et sembla, passem al bàsquet, perquè la DEPAF no ha tingut tampoc massa sort aquest cap de setmana que jugava a casa. La DEPAF va caure 55-59 contra el Castellà i això fa que no pugui evitar les eliminatòries per mantenir-se a la categoria. Tampoc van ajudar el resultat dels rivals, com el Blanes i l'Argentona, que si no haguessin guanyat, doncs poder l'equip local es hagués estalviat aquestes eliminatòries. Bé, doncs deixem aquí el reguitzell de resultats i donem pas a l'altre bloc de programa. Bé, doncs el reportatge d'aquesta setmana està dedicat a tenis taula. Mercè, perquè vam poder parlar amb el primer equip, l'equip del club de Divisió d'Honor, de tenis taula Tramuntana Figueres. Sí, vam poder parlar amb els seus jugadors, tot i que Jovín Comar no va poder-hi assistir perquè tenia altres compromisos internacionals, però vam poder parlar amb Jordi Piella i Jordi Seguer, que ens van explicar una mica doncs, com ha estat aquesta temporada, i també Aníbal Lavado, el seu president, que ens explica una mica com està el tema de l'ascens a la màxima categoria del tenis taula. Si us sembla, veiem el reportatge.
dos titulars del primer equip del tenis taula tramuntana, que aquest any han aconseguit fer un molt bon paper a la fase d'ascens per guanyar una plaça a la superdivisió. Tot i haver quedat tercers, encara hi ha opcions de pujar si algun equip hi renuncia. Home, fa 3 anys ara, aquest era el meu tercer any aquí i fins aquest any no vam poder arribar a la fase d'ascens i aquest any la veritat és que ens ha anat prou bé. Llàstima que hem estat a punt de pujar i no s'ha pujat, però ha estat molt, molt bona aquesta temporada. La temporada ha sigut molt positiva aquest any, bàsicament perquè hem aconseguit arribar a la fase d'ascens, un objectiu que principalment era complicat. I bueno, a partir d'aquí vam anar partit a partit i vam arribar a la fase, i a la fase vam estar a punt de pujar. I era molt, molt positiva la fase. Una bona temporada per a aquests tenistes que ara ja no depenen del joc per jugar a la màxima categoria del tenis taula espanyol. A partir del juny es materialitzaran les renúncies dels equips que ja han anunciat de forma extraoficial i de moment els tramuntanencs ja estan treballant per poder entrar a la superdivisió. Com sabem oficiosament que se massa hi haurà aquestes dues renúncies pràcticament assegurades i potser una tercera, nosaltres estem intentant ara aquestes setmanes estem intentant trobar el pressupost i esperem l'esforç de l'Ajuntament i de la Diputació de Girona i així com d'algun empresari local que dels que ja ens estan col·laborant avui dia que ens puguin col·laborar una mica més o fins i tot algú altre que es volgués animar. Si ha arribat el moment que nosaltres hem de fer aquesta inscripció a la superdivisió el pressupost dona per jugar-la amb certes garanties, la disputarem i si no, doncs renunciarem. Els diners i les ajudes seran fonamentals per poder disputar els partits de la temporada que ve si els ficarem pugen. A part d'això, també caldran canvis a l'equip de les tres jocs. Si juguem a la màxima categoria, hi hauria canvis. Jo hauria d'agrair molt als nostres jugadors la feina que han fet i ells saben que no només han fet una feina pel tramuntana, sinó que són part del club i són part de l'equip. Alguns s'han format en aquest club, s'han format des de la base, són la nostra gent i ells saben que potser hem de deixar pas a... Aquest any alguns han estat titulars i hauran de ser reserves. Però això... Vull dir, és llei de vida i si tenim el pressupost necessari segurament hi hauria canvis, tot i que la base ha de ser molt similar, però segurament hauríem de reforçar amb un jugador més i segurament doncs, un dels tres que juga avui passaria a ser quart jugador, passaria a ser reserva. Durant aquesta temporada intensa i plena de bons resultats, Jordi Piella, Jordi Seguer i Jovín Comar han format un equip compacte que, malgrat les dificultats d'idioma, ja que el Jovín Comar parla anglès, finalment s'ha creat un bon ambient. El nivell que m'he està molt bé. Amb ell em porto molt bé, amb en Jordi Piella, amb el Jubin, que és estranger, no és que parli molt idioma, però al final hem entrat una mica, ens hem entès, i bé, molt bé, la veritat, molt bé. Hi ha molt bon rotllo, si no, és una temporada bastant pitjor, segurament. Preparació física, precisió i molt d'esforç per compaginar estudis o feina amb l'esport. Tot i que els jugadors del primer equip del Tramuntana els agradaria poder-se dedicar només a l'esport, no poden fer-ho i per això han de treballar encara més. Sí, en aquest esport el tenis taula sembla que no, però l'esport a alt nivell, el físic és molt important, sí, qualsevol esport. I en aquest, precisament, és molt explosió física i s'ha de preparar amb resistència i amb explosivitat. Així doncs, si finalment es produeixen les dues renúncies que es preveuen i el tenis taula tramuntana troba els patrocinadors, l'Alt Empordà tindrà dos equips a la màxima categoria espanyola d'aquest esport. Bé, doncs en el bloc d'avui del nostre programa tenim a l'entrevista Aleix Morillas, del Club de Tir Arc de Figueres. Molt benvingut. Moltes gràcies. Bones, què tal? Aleix, l'any passat, la temporada passada parlàvem de la teva etapa com a arquer, que vas tenir molt bons resultats, i aquesta, doncs, lluitant una mica amb els estudis, has continuat. Sí, he continuat com he pogut, la veritat. Se m'ha fet una miqueta difícil perquè a segon ens han apretat bastant més, però bueno, s'ha buscat temps on s'ha pogut, com he pogut muntar-m'ho, però bueno, també ens han ajudat el pla que estic a l'UDG, el tutor, m'ha buscat hores lliures a vegades, i bueno, he pogut anar entrenant lo just per poder anar sobrevisquent aquest rànquing. Bé, doncs perquè també parlaven doncs, que l'any passat eres un dels arquers dintre de la selecció que hi havia doncs, a la Federació Espanyola, si no m'equivoco. Uh-huh. Aquest any no has pogut participar i doncs, suposo que en aquesta agenda apretada amb els estudis. Sí. Però ara mateix, Aleix Morillas, en quin nivell es troba dins del món de tir d'arc? Bastant en repòs ara mateix, sí, bastant en repòs.
perquè acabo de sortir dels semestrals, ara venen els altres, els quadrimestrals, i estic quasi sent un monjo de clausura allà, tancat, estudiant. El primer és el primer, no? Sí, això en principi sí. Bé, doncs, bé, nosaltres el que volem mostrar és que, bé, tenim el referent que ja sabem tots de l'Aina García, internacional en el món del tir amb arc, doncs, però també el jovent, doncs, heu apretat fort, sobretot dins del Club Figuerenc, i quina és la possibilitat que tens, doncs, aquesta temporada, doncs, de campionats per poder treure punts? Aquesta temporada, bueno, a part dels campionats nacionals, podríem intentar mirar, fer alguna cosa. El que passa és que ja és més difícil perquè se m'ha ajuntat tot, que se m'ha ajustat el canvi de categoria amb el segon any de dret, i clar, ser de primera promoció a Bologna i canvis de categories costa bastant, però bueno, tot s'intenta. Quina és la dificultat més important ara dins del món de... Que el senyor apreta molt. Sí, ja en són nens. No, però bueno, fora conyes. Costa bastant mantenir-se d'alta en juniors, perquè ara la veritat és que puja molt bona remesa des que està el seleccionador català al parc, i bueno, des que s'intenta pujar al esport base, la veritat és que tot va en ascens i hi ha molt bona qualitat. Nosaltres parlem de la referència del club de Figueres, perquè és ell, doncs, com dèiem, no?, la referència femenina, però també, doncs, a nivell de jovent, en el teu exemple, vosaltres suposo que ajudeu, no?, a potenciar aquest esport. Ho dic més que res, doncs, perquè quin és el referent d'altres clubs, doncs, perquè es pugui parlar del tir? Està una mica complicat, això. Mm-hmm. És difícil, no? El jovent no està pel tir amb arc, per exemple, per xir, el jovent està per altres coses, no? Desgraciadament no, ja es perden molta gent perquè el tir amb arc és molt dur, exigeix molt i et dona molt poc. Fes una explicació, per què és dur i per què exigeix tant, perquè potser la gent no ho coneix. Bueno, la veritat és que es necessita tenir molt de físic, perquè necessita moure molta potència, es necessita jugar molt contra el vent, aguantar-lo i ser molt precís sempre. Necessita fer molt de punt per tal de, bueno, poder estar al rànquing i per poder que et vinguin al darrere, que vagis a un lloc, que vagis a l'altre, que, bueno, poder entrar a seleccions, entrar als plans, és difícil. I clar, ara com que hi ha molt de nivell, costa bastant que mantenir-te allà, perquè t'obliga a portar una disciplina d'entrenament físic, de, bueno, mentalment estar una miqueta, tenir el cap en el seu lloc, no? Que passa és que, bueno, jo soc l'excepció, no? El cap no l'he tingut mai en el lloc, però bueno. Pues ja sortir molt bé. I els campionats universitaris, perdona, bé, doncs tu has tingut la teva participació també. Sí, aquest any no m'ho esperava, la veritat. Ha sigut una miqueta l'última hora que ens hem muntat, que ja vam una setmana, hem tingut que planificar aquest campionat, i bueno, s'esperava, va haver molta més concurrència d'arquers aquest any que l'any passat, molta més qualitat, va costar bastant més poder guanyar-me l'or. Però bueno, un altre cop m'he portat l'or cap a Girona, i l'ODG sembla que està una miqueta contenta. Doncs a veure si l'ODG deixa més temps que perquè pugui entrenar. Aleix, com veus el teu futur dins el món del tir amb arc? Bueno, de moment estan bastant en suspens, perquè fins que no acabi aquesta temporada i vegi més o menys com puc aclimatar-me a aquesta nova categoria, a aquesta nova roda de tir, de fita, que ens ho han canviat tot, fins que no... És un any així estrany. Són grans canvis respecte als de la temporada anterior? Sí, per mi sí. Sí, perquè canvien molt les distàncies, ens canvien les formes de tir, la categoria, bueno, és que és això, picaré contra gent molt gran. Per altra part, doncs, són els dissabtes, els dies d'entrenament, aquí al camp dels Fossos? Sí, el meu sí. Mm-hmm. No pots practicar cap altre dia més de sí, la setmana? Sí. El que passa és que amb l'horari que tinc d'UDG, impossible. Quasi estic gairebé cada dia de 9 a 9. Suposo que també deu ser el referent dels joves dins el club, o dins la gent que vulgui practicar aquest esport. No, que va, són els menuts. Aquesta sí? Força que tenen de venir cada dissabte de bon matí allà, això és potencial clarament. No, suposo que també te dona energia a tu i tu dones energia als altres, no? Deu ser mutu. Sí. A més, que jo estic obligat a anar-hi perquè faig de monitor, i clar, he de mantenir-me allà. De quina manera, i parlo des del Club de Tir Arc Figueres, perquè és el referent nostre, es pot treballar perquè aquest esport, doncs, no deixi de ser tan minoritari?
Bueno, la veritat és que s'està treballant molt. S'està treballant molt i de moment estem aconseguint que, bueno, ja la gent que vingui a veure, a provar i tal, no vingui, hòstia, doncs no sabia que en Figueres hi havia un club. Ara més o menys saben, no hi ha encara molta informació, però comença a poc a estendre's. Bueno, això és una lluita bastant forta contra els esports que no són tan minoritaris. Bé, doncs, tu que has practicat altres esports, doncs veus la diferència, no? Sí, per descomptat, sí. Es necessita, tu creus, el suport de les administracions? Les administracions són gairebé essencials pels petits clubs. Gairebé essencials. Bé, doncs, de moment em penso que Figueres està fent una mica d'esforç, no? Entre tots, sí, poder seguir amb aquest esforç. Sí, està molt agraït l'Ajuntament, les regidories, bueno, sensacionals. El tracte que tenim, només fa falta dir que, bueno, volem muntar una cosa i ja tenim tot un apoi incondicional, clarament. Bé, doncs l'esforç que parlàvem des de Figueres, perquè el tirés endavant, doncs, té molt a veure també doncs, amb aquest pas que s'ha fet a través de la Generalitat, la Secretaria de l'Esport, amb la cessió doncs, de poder fer un centre de rendiment aquí a Figueres, no? Sí, la veritat és que sí, això ha vingut com una joia, la veritat. És una cosa que realment aquest esport, bueno, necessita, però molt, necessita moltíssim. I és Figueres amb el major pressupost que s'ha donat a tot Catalunya. Sí. Sí. Dels quatre centres, no? Ha sigut una sorpresa, la veritat. No ens ho esperàvem que quan ens vingués una partida com Olesa o qualsevol d'aquest tipus, però tan gran no. I bueno, això impulsa la veritat molt per fer les coses bé, per treballar d'una altra forma, i bueno, que interessa captar més gent, perquè sigui més fort el club i pugui arribar-se més lluny. Una gran responsabilitat, també. Sí, clar, per descomptat. En aquest món, perquè suposo que, bé, doncs, tu com a monitor també, doncs, m'han explicat doncs, que has captat moltíssims nens o moltíssima gent doncs, per practicar aquest esport. De quina manera? És que Figueres és especial dins d'aquest món? Figueres té molt de potencial amb el tir amb arc, la veritat. El que passa és que, bueno, això a poc a poc es va coneixent, però falta una miqueta més de publicitat. No sé si publicitat o poca falta de vergonya, que perdi la gent de vergonya, no? Que vingui més a preguntar, que, bueno, que intentin involucrar-se, intentin matar el gossanillo, no? Que es diu. Com ho ha de fer la gent? A veure, tothom que vulgui adreçar-se doncs, al Club de Tir Figueres per provar un dia, com ho ha de fer, l'eix? Doncs llevar-se un matí no gaire tard, deixem-ho no gaire tard. Al matí? Al matí. Sí. I passar-se pel camp de la Salle, de Figueres. Al carrer Cabanes, em sembla. Sí, res més, preguntar-me a vosaltres. Exacte. I allà està, bueno, ja es veurà, perquè allà estem tots, de bon matí. De bon matí estem, sí. Quin és l'horari? Jo a partir, almenys, cada dia a partir de les 10, cada dissabte, i ja estic donant classes. A partir de les 10. Parlaves que, bueno, doncs que ets monitor, a mi m'han explicat doncs, que has portat molts nens a la teva disciplina. De quants nens parlem? Bueno, nens i no nens, o sigui, gent sí, fins, a partir de 8 anys, qualsevol que vingui a partir de 8 anys, fins no té límit, és que no hi ha límit en aquest esport. Bueno, he portat bastanta gent, prou, i bueno, la veritat és que estic molt content perquè molts se'm queden, bueno, se'm queden a mi no, es queden al club d'arquers i segueixen tirant. Doncs certament el Club de Tir Figueres, encara que no ho acaba de dir, doncs és especial, perquè la vostra família, la família Morillas, doncs, amb l'Helena, en Josep i tu mateix, doncs, esteu fent un treball magnífic i la veritat és que el tir amb arc doncs, ja no queda tan lluny. Sí que no deixa de ser un esport minoritari perquè no és un esport multitudinari, però aquí hi ha la vostra responsabilitat i, a més, doncs, amb aquest centre de rendiment a la vista. Sí, la veritat és que bueno, el treball que està fent el club és increïble, la gent s'està deixant molt la pell i la veritat és que o sigui, es va recompensant, no? Quan trobes aquestes partides, tot això, trobes que no ha sigut com abans, com als principis, que era tot, bueno, això és així, no, ara veus, hòstia, aquí passa alguna cosa, i bueno, aquest alguna cosa és positiu. També va passar que te'n vas emportar una medalla al darrer campionat de Catalunya. Sí. Ja no ens has explicat. No. Medalla bueno, de? Medalla de bronze. Molt content, de Catalunya, molt content. Bé, doncs per no practicar gaire, per no tenir gaire temps per dedicar-t'hi a aquest esport, doncs, a veure, l'esport quan s'aconsegueixen aquests resultats és perquè hi ha alguna cosa especial també, no? Bueno, sí,
Sí, perquè és fos, no es pot dir que hi hagi posat gaire, no, però no, si és, no sé si és especial o no, però és plantejar-s'ho, ajuda molt a tirar marc. A més, ajuda molt a estar, per si dir-ho, en el teu núvol i anar a la teva. És igual que estiguis en competició, no, és diferent. Sí, tu pots dir-ho, que has fet altres coses. I doncs bé, ja per acabar aquesta entrevista, quins campionats volem a les Morelles aquesta temporada? De moment volia fer tots els grans premis que pugui, campionat d'Espanya, campionat de Catalunya, i a veure si hi ha sort, que ha de sortir alguna més. De moment és el que espero fer. Molt bé, doncs Aleix, encantat que estiguis amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Seguirem de ben a prop la vostra feina i no s'oblidin, ho acaba de dir ell, podeu anar cada dissabte de les 10, a partir de les 10 matí, a practicar el tir amb arc. Jo ho recomano. Gràcies. A tu. Bé, doncs, per acabar el programa d'avui, el que farem és un petit repàs del que ha estat l'extens programa d'activitats esportives, entre d'altres, del programa de Fires i Festes de la Santa Creu de Figueres. Sí, Figueres, a part de tota l'activitat de fires i d'actes més tradicionals, també ha tingut molt d'importància les activitats esportives. Al pavelló hi ha hagut patinatge artístic aquest diumenge a la tarda amb el patinatge artístic de Figueres, futbol sala, BTT, escacs a la plaça Catalunya el diumenge al matí. Bé, ara els deixem també en tenis taula, amb el torneig de tenis taula de Figueres. Bé, doncs nosaltres res més, ens acomiadem, Mercè, fins al proper programa. Fins al proper programa. Adéu-siau.